Fa uns dies vaig veure Pulp Fiction, per primera vegada. No havia vist mai cap pel·lícula del Tarantino. Podeu entendre com d'obsessionada estic, oi? Si l'heu vista segur que ho enteneu, si no l'heu vista no ho entendreu fins que la mireu. En qualsevol cas, per culpa d'aquesta pel·lícula, aquest bloc serà una mica diferent perquè m'ha semblat que havia de posar totes les referències possibles a Pulp Fiction. Fa un dia molt bonic. Jo estic blanca, per mi sóc la miércoles. No l'he vista, miércoles, perquè no m'agraden les pel·lis de por, ni les sèries de por. Ai, nois, estic molt contenta perquè estic tranquil·la, tio. I feia molts dies que no estava tranquil·la, però ja no només un tranquil·la d'estar pues, fent les meves coses, relaxada, tal, sinó que realment el pont de desembre, que el vaig passar a Cardedeu, m'ha curat. O sigui, sóc una persona nova, en plan, em noto tan desconnectada de tot, estic en la meva nova energia zen, on intento estar... I me n'estic sortint, la veritat. Llavors, tan bon punt em trec aquesta samarreta, que em fa tenir la cara com si fos addicte a l'heroïna, i jo... ja ho tindré tot fet. O sigui, estic feliç, estic bé, estic fent hores de la uni tranquil·la, contenta. Mira, dintre de tot el pack de la UOC, una cosa de les quals parlem poc són els exàmens finals. Jo en parlo poc perquè, sincerament, a la meva assignatura i a la meva carrera hi ha pocs exàmens finals, la majoria és avaluació continuada i quan hi ha exàmens finals són virtuals i... si no són com especialment difícils perquè és com de demostrar que ho has fet, llavors si realment t'has fet els treballs no tindràs cap dificultat, llavors una cosa que has de fer ara que s'acosten els exàmens finals és fer una mica de reconeixement facial, que és una cosa que em fa molta gràcia perquè és com que per després poder assegurar que seràs tu que fas l'examen has de posar-te a gravar la teva jeta. Estem validant les captures. S'ha fet correctament, mira, la jamba. I llavors es verifiquen les imatges amb el document d'identitat i si consideren que m'hi assemblo, que no m'assemblaré gens perquè porto el cabell que sembla una rata mullada, doncs m'ho aproven i llavors quan faig l'examen saben que sóc jo i no la meva mare fent-me l'examen per mi. Mira, de fet, més coses que passen. Passa això. D'aquí un mes pujo a l'examen de recuperació de carnet. Vaig estar fent el curset, com ja us vaig explicar, i després pujaré a l'examen. Només us ensenyo com... impressiona aquesta imatge de la portada d'un ham, o sigui com d'un cotxe, no? Així anant a molta velocitat que de cop es transforma en una cadira de rodes. Aquesta és l'energia tot el rato del curs. Tinc unes ganes de fer un vídeo sobre això, bueno, potser faré un TikTok o alguna cosa, però és que la meva experiència recuperant el carnet és una cosa heavy. Your kind. You never get tired of putting it down, and I never know when I come around what I'm gonna find. Don't let them break up your mind. Don't you know you're a woman soon. Please. Fent una mica de lectura de guió, aquest cop des de casa. No sempre es fa TV3, avui des de casa. Estic en el Zoom dintre d'una casa. Com de fotos.
bon dia. Ahir va ser el sopar d'empresa i la veritat és que tinc una mica de ressaca perquè em vaig fer una mica de vinet i mira, però m'he permès el luxe d'aixecar-me a les 10 perquè m'ho mereixo i perquè aquesta setmana he treballat molt. I m'he despertat perquè ens han portat un paquet que és aquest, mira. Vale, nois, la qüestió és que he rebut aquest paquet d'Estrella d'Am. És el calendari d'advent d'Estrella d'Am i et fa molta il·lusió. L'he rebut una mica més tard perquè mai estic a casa i no puc rebre els paquets. Ai! Però em fa molta il·lusió. Moltes gràcies, Estrella d'Am. Quants regals, no, en aquest blog? Com serà aquesta festa de celebració i de vida feliç. No té l'ecos. Tu penses que sóc d'un altre programa, oi? I ens trobem aquí i xerrem. Vaig mirar la merda del professor, vull dir que... Escolta, Roger, això s'està gravant. Has estat per mi? Ho veia gravant, tot es grava aquí, ja ho sabeu. Que no el miro, no m'agraden. A mi m'agraden els teus que estàs a casa i expliques. Només coses. Sí. Pues tu, Carandell. Hola, Canet. Què estàs fent avui? Mira, preparant un especial d'Aitana que s'ha divorciat. Home, ho han deixat amb en Miguel i la Juliana ho va dir en el seu dia quan estava a Madrid que ja no estaven junts aquests dos. Faltava 15 dies per la separació. Ja s'havien separat de sobríssimes, però sí. Ho van fer públic ara. Mentrestant la Juliana ha anat-li dient, portes un casco galàctic. Estava encantant. Està bé, com m'agrada que tot això estigui gravat. Avui has fet molts pilotets. Ho has gravat. Ets una guarra. Mira. Ets una guarra. No, no, però no entres res. No sé. No, però... Ah, bueno, així estic fotent canya, eh? Em pot enfonsar. Quan vols cobrar? Sí, tinc canya. Ep. Ha guanyat. Què és? No, no. Ai, espera, que vaig última. No l'he entès. Què és? Ai, és el Canet Rock. No, està bé, Canet Rock. Què ens han enviat, Roger? Ens han enviat una mica de Canet Rock, un trosset de Canet Rock. Una bosseta, una foto de dia, una foto de nit i una invitació al Canet Rock de l'1 de juliol. Una mica de cinta veig, ja. I una cinta. I això fot una il·lusió. I què més que hi ha allà sobre el tió? I ens han enviat aquests tres ossets, bueno, un renus de la Marta amb una mica de cuernos, el de la Juliana amb un jersei de punt, i a mi una mica el tullidet. La Marta no pot venir perquè... Mira, mira. Bueno, això per la Julieta, no? Intentarem colar-te, Marta, perquè... No puc venir, el Canet Rock. No, no. Se m'ha trencat l'entrada. Què faré jo ara? Va, Marta, tu pots. De fora se sent bé, eh? Sí, ah, bueno, doncs em quedaré allà. Parla de música tan forta. No, no, em quedo el pàrquing jo. El cotxe s'escoltarà molt bé. There's a place where lovers go to cry their troubles away, and they call it Lonesome Town, where the broken hearts stay. Ganes. You can buy. No miris, Suri, que ho hem d'obrir directe per Instagram. Sembla l'envoltori del Corting. To last you all through the year. On anem?
a la Veritas a comprar una mica de fruita abans de fer el programa. Is a heart for tears. Sí, està una mica de vent. Going down. Sí, no, és un boxing. Bueno, al lloc de Tugis m'han regalat aquesta samarreta. No estic parlant sola, hi ha una càmera aquí. És el dibuix de la Pilarín. Sí, m'ho ha enviat la Pilarín. Pilarín, gràcies, em fa molta il·lusió. A més m'ha enviat tot un kit del Patufet. Suposo que no ho ha fet ella, no deu tenir ni idea de que m'ho han fet. Però bueno, hi ha de tot. Mira, una tassa, això quina il·lusió. Tu saps? Sí, això la il·lusió que em fa a mi fer com la Carrie Bradshaw, que va amb un cafè. Però en comptes de que sigui un cafè de l'Starbucks, anar amb... Bravo. Un de dents del Patufet. Vaig trucant al restaurant, que anem més tard, no? Tu tens el guió? És com una capsa de nines. A les 10. The moment is here. The moment is here. Oh. Sí. Levi's, Levi's. No sé què és, no sé què és. Què diu? Uns pantalons? No, no sé, Nike, no, no, venen moltes altres coses, Levi. A mi em va fer molta il·lusió, perquè és la típica marca que no he consumit mai, però que és gran i fa il·lusió que el consumin amb tu. Però m'ha sortit bé, fill de puta. No sé per què. M'ha sortit bé. Grava el Levi's. Levi's, Levi's. Ostres, és molta capsa, eh? És Nadal, eh, realment? Perquè és Nadal i estic content. Estic content. Pues és la típica cosa que jo mai m'hagués comprat, però... Aquests dies. No, és quina il·lusió, no? Que l'Eves m'hagi enviat alguna cosa, en realitat. Estic tenint un moment de conscienciació de mindfulness. Fa molta il·lusió. Uns pantalons estripats. Jo no he portat uns pantalons estripats mai, però serà el primer cop. S'anà molt a poc amb aquests de gent. Tu ves callant, perquè estic fent un puto unboxing. Està guapíssim, eh? Jo, mola, no? Sembles un pintor. M'agrada, no? Tinc rotllo, no? T'ho imagina't. Mira, fem una prova, vale? Ai, hola, nois, sí, perdoneu. No. He arribat tard. Ai, hòstia, que trobo, no? Se'm van em queda bé o no? Us caos. Outfit check. Uou! Qui és? Haurem de quedar. És colla. El Roger no para de tenir nòvies. Bueno, estem cridant. Demà em llevaré... Ai, demà no podré fer programa. Demà no vaig a tots els problemes. Bueno, sense una presentadora. And the only price you pay is a heart full of tears. Going down to lonesome town where the broken... On anem ara? Ara anem a una festa de Tugeix, una inauguració d'una botiga seva. És una inauguració d'una botiga? No, no, és un... Pop-up. Un pop-up. Què sabem què significa? No. Però hi anem perquè hi haurà gent guapa. I a l'haver-nos convidat sentim que ens han convidat perquè som guapos també. Jo tinc por de ser el més lleig del... Segurament de serà el cas. Sí, serà el cas. Anem a un esdeveniment de Tugeix. I ens han convidat a partir de les 7 i quedarem nosaltres anar-hi a les 6:59 perquè estem desesperats. No, no, realment no hi haurà ningú en aquesta hora. I digues la veritat, és perquè a les 8 tenim una entrevista. És perquè a les 8, exacte, tenim una entrevista a l'Andrea Duro que ens fa moltíssima il·lusió i no podem fer tard i aleshores hem d'estar al Tugeix a les 7, obrint la persiana. Que encara no hauran arribat. No hauran arribat. Per quin mercat d'aigua? És la meva càmera, la bloqueja. Hola. Hola. Grava o fa fotos? Les dues coses. És el meu blog, tio, perquè després el miris amb la Meri. Sí, el miro. Ja ho sé, m'ho sé. No ve la Meri? No, no, no. Funciona molt bé. Volem sortir la PM. Thank you.
Els amigos. Està maco el cel, oi? Completament gris. No, està començant a sortir el sol, ja es veu. Vigila que m'atropellaran. Al final em pensaré que ens agradem.